Hola, jo sóc la Laia Llaurés i aquesta és la meva presentació sobre la Mezquita de Còrdoba. Primerament faré la identificació de l'obra, el context històric, faré l'anàlisi formal, l'anàlisi estilístic, parlaré de la funció del significat i finalment de la importància de l'obra. Aquesta obra s'anomena Mezquita de Còrdoba i el seu autor és desconegut. Va ser construïda entre el 785 i el 788 sota el regnat d'Abderrahman I, a partir d'una església cristiana del segle V. Més tard, Abderrahman II, el Hakam II i el Mansor van realitzar reformes en aquesta mesquita. El seu objectiu era que aquesta pogués acollir la major quantitat de fidels possibles. Aquesta obra arquitectònica està situada a la ciutat de Còrdoba, Andalusia, Espanya. És una mesquita o lloc d'oració, i el seu estil és art islàmic de tipus amiral o de califat, que també és anomenat art hispano-musulmà. Els musulmans, a partir del 711, van començar la seva invasió de la península ibèrica. En 7 anys la van dominar tota, excepte les muntanyes del nord. Van convertir el regne hispànic en un emirat dependent del califat omeia de Damasc. Van dominar la península ibèrica i la van anomenar Al-Àndalus, i els seus habitants es van islamitzar. Durant els 8 segles que va durar el domini musulmà de l'Àrab, aquest fet va propiciar que hi hagués grans avenços tecnològics en tots els camps i branques. Al 750 el califat va desaparèixer sota els abbàssides. El príncep Abderrahman va fugir i es va refugiar a Còrdoba, i aquest va iniciar l'emirat independent del califat abbàssida de Bagdad. Va ser en aquest moment quan es va començar a construir la mesquita. L'anàlisi formal. Els materials constructius són la pedra, els maons i fusta i guix per les ornamentacions. La planta d'aquesta obra és rectangular. En referència a la llum, després de les ampliacions, la mesquita era molt profunda i no deixava que la llum entrés pel pati. Així que, durant l'ampliació del Al-Hakam II, es va construir 4 cossos de llum, un al centre i 3 davant del mihrab. La mesquita de Còrdoba combina dos sistemes constructius. En aquest cas seran el sistema arquitravat i el sistema voltat. Els elements de suport amb els que compta aquesta obra arquitectònica són les 514 columnes que estan situades al haram, o sala d'oració. El seu fust pot ser de granit, de jaspi o de marbre, i els seus capitells són diferents. Com aquestes columnes tenen poca alçada, es va dissenyar un sistema a base d'arcades superposades. Això donava altitud als sostres i un efecte de lleugeresa. Sobre cada columna s'aixeca una pilastra que és aguantada als costats amb arcs de ferradura, que fan de contrapès, i permeten sobreposar a un altre nivell els arcs de mig punt. També hi ha dues columnes superposades que contenen 3 fileres d'arcs entrellaçats. Els seus elements suportats en aquest cas seran la cúpula principal, que troba situada sobre el mihrab. És una cúpula de nervis als quals es creuen i dibuixen un octògon al centre. A la part interna de la columna podem veure mosaics amb decoracions vegetals i entre nervi i nervi hi ha unes petites finestres que deixen entrar la llum. La seva decoració es basa en els mosaics bizantins, els relleus i les decoracions amb guix i alicatats als murs, les cúpules i capitells. Els motius decoratius són l'ataurik, els llaços i les inscripcions. Aquestes ornamentacions es troben sobretot a la zona del mihrab. La decoració també inclou arqueries d'arcs polilobulats i dovelles vermelles i blanques. Pel que fa a l'espai exterior de la mesquita, podem veure que està situada a la ciutat de Còrdoba i segueix, com totes les mesquites musulmanes, l'orientació cap a la Meca. Aquesta mesquita queda integrada perfectament al seu entorn, ja que no té gaire alçada i tots els materials amb els que està feta són de colors marronosos o ocres, i això facilita la seva integració amb l'entorn. L'estil d'aquesta obra és art islàmic hispano-musulmà. Aquest estil correspon amb el domini dels omeia i es caracteritza per la planta, la superposició dels suports i dels arcs, l'alternança del color de les dovelles, els arcs de ferradura i l'utilització de contraforts exteriors, a més de la poca altura dels seus edificis, l'utilització de les cúpules i l'ús del guix i la fusta en la seva construcció, ja que la pedra exigia massa elaboració. Com he dit amb anterioritat, aquest edifici és una mesquita o sala d'oració. La seva funció religiosa, ja que és un lloc d'oració, tot i que a vegades tenia una funció política a causa de les oracions que donava l'imam a terme. L'importància de l'obra. Els seus precedents o antecedents van ser les mesquites del nord d'Àfrica i l'arquitectura romana. De fet, d'aquesta darrera va copiar el seu sistema constructiu i alguns elements, com poden ser les columnes. A més, la mesquita de Còrdoba pretenia ser una rèplica de la mesquita de Damasc, tot i que adaptada a les necessitats dels ciutadans de Còrdoba. La mesquita de Còrdoba, finalment, va esdevenir l'arquetip a seguir de les altres mesquites o aljames de l'Al-Àndalus. I fins aquí la meva exposició sobre la mesquita de Còrdoba. Gràcies per la teva atenció i la teva visualització.